Sembla l'inici d'una sessió fotogràfica, però realment la Verònica es disposa a fer una reproducció en miniatura d'ella mateixa. Ho fa a Labs3D, la primera botiga de Barcelona que ofereix aquest servei. Trata de mirar algo imaginario, porque si te fijas vale. en algo sólido, okay. lo vas a seguir con la mirada. Un cop ben il·luminada i situada en la posició en la que es vol immortalitzar, el Juliano escaneja la seva figura des de tots els angles possibles, amb l'ajuda de la plataforma giratòria. Con estos 10-15 minutos tenemos el equivalente a fotográfico como a unas 4.000-5.000 fotografías girando, y girando ya, lo bueno que logramos es que manualmente podemos pillar ángulos de fotografía que una foto buena no puede. Després d'uns petits retocs a l'ordinador, la figura s'envia a imprimir capa a capa i en color. En només dues setmanes, la miniatura és una realitat. Però la impressió en 3D va més enllà. Amb aquesta massa de galeta farem una, una forma específica, que en aquest cas és un snowflake, i no ho farem de la manera tradicional, sinó que ho farem amb una impressora 3D. Fer menjar comestible a través d'aquesta tecnologia és possible. És ràpida i més precisa que la cuina tradicional. Només cal triar el disseny i enviar a imprimir. La gent quan pensa en impressió 3D pensa en una cosa artificial, química. Nosaltres fem completament el contrari. És un tema d'aliments frescos, que tu controles el que poses a dins. És una eina que et permet fer plats d'una manera doncs o, o més vistosa si vols o més ràpida i que eh, treu feina. Com pasta o sigui, ravioli, gnocchi, podem fer també pizzas, podem fer hamburgueses, podem fer nuggets de pollastre. Des de Barcelona activa, l'empresa Natural Machines treballa per fer créixer un negoci que podria revolucionar en un futur no massa llunyà la nostra manera de cuinar.